En aquestes dates de vigília de Nadal estem amb en Miquel Marçal, que està fent un dels pessebres representatius del grup pessebrista de Sitges. Miquel, bon dia. Hola, bon dia. Què estàs fent exactament i explica'ns en aquest lloc emblemàtic del grup pessebrista. Doncs mira, ara estem fent un dels pessebres amb els que col·laborem cada any, que és el de l'Associació de Veïns, Amics i Comerciants del carrer Jesús i Cap de la Vila, que el fem al domicili de la Glòria Baquers, que té un quarto de reixa que reuneix les característiques imprescindibles per poder fer que aquest pessebre es vegi des del carrer. Aquest pessebre s'obrirà aquesta porta que ara veiem tancada, no? Exacte. Aquest quarto de reixa i es aquesta veurà des del finestra carrer. queda oberta i el pessebre es pot veure des del dematí fins al vespre. Molt bé. I com us l'heu plantejat, aquest pessebre? Doncs aquest any l'espai sempre és el mateix i llavors el que mirem una mica és de fer cada any una cosa diferent. Llavors aquest any la idea és fer, com que la cova és una gruta que baixa de la muntanya, llavors per això doncs, tenim aquí aquest camí que va cap avall i donarà aquesta sensació de perspectiva quan es vegi des de fora que el pessebre puja enrere. Un dels primers elements que veiem és molta escorça, no? És un dels requisits que ha de tenir un pessebre? Sí, el pessebre popular, el pessebre que fem a casa, té dos elements bàsics imprescindibles, que són la molsa i l'escorça o el suro. És el que li dona aquest caliu tan nadalenc. Després també se li poden afegir tots els accessoris que es vulguin, però aquests dos serien els elements, aquesta olor de molsa, el suro, també són dos elements que combinen entre ells perfectament. I aquesta escorça, quins papers li dones? Que ajuda a fer totes aquestes formes del pessebre, no? Sí, a través d'aquestes formes rugoses i regulars van molt bé per donar aquesta sensació de muntanya, de cova. Llavors la molsa precisament també va molt bé per tapar aquests forats de l'escorça, per donar la sensació de vegetació. I ara què estaves fent? Aquest camí, precisament, cap a la cova? Sí, fent el camí que baixarà a la cova. A veure, no és imprescindible, però els pessebres queden molt macos quan són irregulars, quan no és una superfície totalment plana, sinó que la gràcia és que hi hagi relleu, que hi hagi desnivells. A vegades costa una mica, però amb espais petits també et dona per fer una petita perspectiva. I els pessebres guanyen molt quan tenen racons per poder mirar. La gràcia dels pessebres és que no el vegis amb una simple mirada, sinó que te'l miris i busquis amb aquell racó d'allà i vegis un pastor, amb aquell altre hi vegis un ramat de bous, amb aquell altre hi puguis veure els reis. O sigui, aquesta sensació d'haver d'anar buscant pels racons. Clar, la irregularitat del pessebre, això t'ho dona molt. Tenim, diguéssim, la molsa, tenim l'escorça, el suro, ens calen les figures, no? Quines són les figures mínimes que hi hauria d'haver en els pessebres? Els tres grups bàsics d'un pessebre és el naixement, l'anunciata i els reis. De reis se'n poden utilitzar dos grups, la cavalgada dels reis, que és la que es fa avançant durant el Nadal fins al dia de Reis, que llavors o es pot posar davant de la cova o hi ha gent que el que fa és llavors substituir pels reis adorant. Llavors de reis hi hauria dos grups. Llavors hi ha tota la munió de pastors que cadascú hi vulgui posar. Amb això no hi ha cap limitació. Molt bé. Explica'ns doncs ara mateix què tenies entre mans, què Ara tenim entre buscaves mans fer? aquest tros d'aquí, que seria la unió entre la muntanya i el camí, que precisament aquest tros d'aquí donarà la sensació de la falda de la muntanya. Llavors aquí omplirem tot aquest tros d'aquí de terra, que simularà el camí, i d'aquí sortirà com una desviació on hi haurà la cova de l'Anunciata i acabarà, diguéssim, de configurar tot el pessebre. Mentrestant anem posant
Posem-s'hi, perquè tens a més un ajudant de luxe, no? M'han dit? Sí, tinc un ajudant que... A veure, el teu ajudant, si s'aplica Miquel, gaire... és el que té les bones idees. Molt bé. I ara ell, precisament, la seva feina era anar reomplint tots els foradets del suro perquè la terra no se'n vagi avall. Molt bé. Sinó, a veure com ho fa el Miquel, doncs, això. Doncs la terra, si no reomplim aquests foradets, la terra s'aniria escolant cap avall. Som-hi, doncs, si vinga. comences per aquell tros d'allà, jo continuo per aquí. Miquel, què et sembla aquesta feina que t'han encomanat? Bé. Aquestes bones idees que diuen que tens pel pessebre, quines són? Explica'm-en alguna. Què s'ha t'acut, per exemple, aquest any per fer el pessebre? Doncs no sé. Encara no ho tens clar? No. I què és el que més t'agrada de fer pessebres? Posar les figures. Per què? Col·locar-les, posar-les cada una al seu lloc. No sé, m'agrada. Fer aquests grups que comentàvem ara, no? Sí. Molt bé. Quanta estona requereix un pessebre així, com aquest que estem fent avui aquí? Aquest que estem fent, doncs entre 3 hores i mitja, 4 hores. Depèn... Com que és una cosa que no tens pensada ja de bon principi, sinó que vas fent sobre la marxa, no pots calcular exactament el temps, però bueno, per les característiques del pessebre ja és això, 3 horetes i mitja, 4. Al principi costa molt arrencar perquè has de fer la instal·lació de les llums. Sí, de les llums no n'hem parlat. Això sempre dona molta espectacularitat, no? Diguéssim, una diferència, no? Les llums. Les llums es poden utilitzar dos tipus de llum. La llum blanca, que vindria a ser com ara aquesta bombeta que veiem ara, que simplement el que farà serà il·luminar el pessebre donant-li aquesta sensació de dia. El que passa és que queda molt xulo quan fas els efectes de tardor o de nit. Sempre s'associa això al naixement, a la nit de Nadal. Llavors queda molt bé posar-hi, si es pot, efectes de llum. Llavors aquí, per exemple, fem aquests efectes i aquest any incorporem les llums LEDs. Llavors juguem amb els colors blau, groc i vermell. I serà aquesta tira de LEDs I aquesta tira de LEDs que farà llum blava, que li donarà aquesta sensació de nit a el que és el paisatge. I després la cova, o sigui, el que és el naixement i l'anunciata, estaran il·luminats en llum blanca precisament per destacar aquests dos grups. O sigui, pensem que en un pessebre popular la il·luminació és com un efecte de teatre, o sigui, ja saps que aquella il·luminació no és real, però el que vols és que totes les parts del pessebre es vegin. Si ara, per exemple, no haguéssim posat una llum a la cova, que ara l'encendré, es veuria totalment fosc. I ara tenim aquesta bombeta provisional, però si aquesta l'apaguem, quedarà totalment fosc. Llavors, ara que ja la tenim posada, ara l'endollo i il·luminem la cova. Llavors, clar, tu tindràs la llum de fons blava i tindràs aquesta llum així que fa moltes ombres també i il·lumina concretament el que és el grup del... El grup pessebrista, fem 5 cèntims de les altres activitats principals que
que proposeu per aquest Nadal, no? La clàssica de diorames al Palau del Rei Moro. Sí, doncs aquest any fem les activitats habituals, hem ja convocat el concurs de pessebres, l'exposició de diorames i a més doncs, hem participat amb la confecció del pessebre del Centre Cultural Miramar, que doncs, hem comptat amb la col·laboració del Joan Roca, que ens ha fet les muntanyes del fons, i bé, aquestes són les nostres activitats aquest any. Molt bé, gràcies. De res. Aquí us deixem, acabant el pessebre. Doncs endavant. Lo de la molsa està així. Sí.